Soc el Joan Queralt Esteban, tinc 20 anys i estic estudiant producció audiovisual. Les meves aficions són veure pel·lícules i la música. Vaig escollir producció perquè des de petit sempre m'ha agradat el món audiovisual i també m'agrada tenir-ho tot controlat i organitzar les coses com a mi m'agraden, i llavors producció era el grau que havia d'escollir. En el grau de producció sobretot ens ensenyen a com planificar un projecte i com portar-ho a terme. Des de la preproducció, des de la creació de la idea fins al dia de l'estrena o quan es fa l'esdeveniment. Per exemple, com fer un curtmetratge, també esdeveniments de concerts, corporatius a l'Ajuntament o qualsevol d'aquests espectacles. El que més em motiva d'estudiar això és poder en un futur treballar amb el que sempre m'ha apassionat, que és l'audiovisual. Els avantatges que jo els veig, per exemple, és la duració. En 2 anys ja tens un títol i sobretot les pràctiques. En el meu cas, jo estic ara fent pràctiques a una productora catalana de televisió i estic en un programa molt conegut aquí a Catalunya, de matins, i bàsicament em dedico a estar a plató i assegurar-me que tot vagi com ha d'anar. L'experiència a la televisió m'està agradant bastant. Era un lloc on no m'esperava treballar mai i de moment m'està agradant molt. Un cop hagi finalitzat aquest grau, tinc pensat fer un altre grau però relacionat amb l'audiovisual. D'aquí 2 o 3 anys em veig treballant en el món audiovisual, en qualsevol dels aspectes i amb moltes ganes. El meu somni és viure de la música perquè és una cosa que m'ha apassionat des de sempre i tant de bo que en un futur em pugui dedicar 100%. Jo trio futur.